Bona tarda, míster. Primer de tot, doncs, al final sembla que la primera part ha passat massa factura. Bueno, avui crec que el futbol no ha estat just amb nosaltres, sincerament. La veritat és que parlar de que crec que hem estat, que hem fet moltes coses bé amb un 0-3, doncs semblarà exagerat i crec que no és així. Crec que a més l'equip ha començat molt bé, molt ficat en el partit i amb molt bones sensacions, pressionant a dalt, tenint ocasions, i tot i així en el minut 15 doncs anava al 0-2. La diferència ha estat l'encert, no? entre un equip i l'altre. La veritat és que el 0-3 de la primera part doncs, ha estat segurament no crec que hagi estat just. No havíem tingut ni mitja ocasió i ja anàvem per davant i la veritat és que ja dic, crec que l'equip ha fet moltes coses bé i que hem estat una miqueta tous en defensa i ho hem pagat. Després d'aquesta primera meitat, a la segona sembla que l'equip ha volgut reaccionar, ha buscat més el gol, potser, però al final... No estic d'acord, estic que la primera part l'equip ha estat ambiciós, ha generat ocasions, hem tingut tan clares o més com les de l'Hospi, simplement ells han estat encertats i nosaltres no. La segona part ens havia de la mateixa línia, simplement que hem tingut alguna opció també de notar, de ficar-nos en el partit i l'equip ha tingut almenys la personalitat que està dintre del partit i mantenir ordre i competitivitat fins al final. Segona derrota consecutiva, com es capgira aquesta situació? Treballant i aconseguint canviar aquesta dinàmica de dues derrotes, pensant en el proper partit i intentar fer les coses per aconseguir la victòria.